A Santa Caterina, a València, torna la campana major i les altres 5 restaurades a la seva torre. El conjunt de 6 bronzes restaurats sonarà per primera vegada amb el volteig de la festivitat de la Mare de Déu dels Desemparats. Yolanda Sanz. La torre de Santa Caterina puja la seva peça major al campanari. Es tracta de la campana de major pes, és de nova fundició de bronze i, atenció, pesa 3.800 quilos. Per això, per a la seva col·locació, han tingut que ajudar-se d'una grua de grans dimensions. El treball més minuciós i precís arriba després per a intentar encaixar-la dins del campanari. La peça és d'estil anglès, amb jou de fusta estil valencià i batall de forja. Esta campana se la coneix pel nom de gerra, per la seva forma. Amb la gerra, al seu lloc, es completa el procés de la pujada de les 5 campanes, un procés que s'ha dut a terme al llarg de tot el matí. La Conselleria de Cultura i Patrimoni és la promotora d'aquest projecte amb un pressupost de 113.000 euros. Una restauració que permet ja la torre de Santa Caterina lluir amb tot el seu esplendor des d'esta perspectiva, des del carrer La Pau de Valencia. Pues ha costado encajarla porque la campana, por sus dimensiones, claro, entra muy justa en el vano. De hecho, tanto a la izquierda como a la derecha quedan solo y únicamente 5 centímetros. Hem aconseguit recuperar una de les campanes més típiques que tingué València ciutat i que es va destruir en 1915 per fondre-la i fer-ne 3 més xicotetes. I últim assaig de les gales d'elecció de